s'ha animat en aquest segon set en segon. Sí, sí, s'ha mullat una miqueta més. És que en el principi crec que havia abusat un poc massa de fer globo. El que serveix per als jugadors del seu nivell de les categories que el jugador per als juniors, doncs va bé. No va bé per als... No sé quin problema hi ha ara. Una jove que sembla que ha perdut la seva filleta. La seva filleta clara. Una dina. Que desespera, pot fer un punt. No, la setmana ha tornat el partit, això és igual que sigui d'exhibició, que sigui final de Wimbledon, la batura igual. Sí, sí, però és que és molt més important. Llàstima. Llàstima, Rafael, he fet un molt bon saque i ha faltat un peu perquè...